Des de Sant Josep arriben els homes de Roma. A punt per l'enfrontament també avancen les tropes purmanyo-cartagineses. A l'epicentre de la batalla, la platja de Serenal, no hi ha tractat de pau i comencen a volar les primeres tomates, un espectacle sense precedents pels turistes. És formidable. És formidable. Un espectacle magnífic, sí. La història conta que foren els romans els que s'emportaren la victòria. Aquest 2015, a Sant Antoni, sembla que la batalla ha quedat en empat. Jo sóc el topo. Jo he vingut amb els romans, vestida de cartaginesa, i he fet mal. He fet mal, he pillat, però he fet mal. Nosaltres tenim catapultes, però la veritat que per ser el primer any ha anat bastant mal perquè s'ha romput amb la primera llançada de tomates, però bueno, hem tingut tomates suficients, vull dir que hem pogut fer una batalla bastant bona. Hem guanyat, no? Nosotros, no? Creo que sí, los romanos. Ni escuts ni barricades no han evitat que més d'un s'endugués una tomatada de record. Realmente venimos aquí, nos masacramos y es un día, vienes, recibes tomates, das tomates al machaque. Hay alguno que lo ves pasar y dice, hostia, pero sí, sí, duele, duele, alguno duele. Sempre, ja et dic, només tens que veure. Cobres per tots els costats i cantons. Fins a 4 tones de tomàquets s'han arribat a llançar en aquesta edició número 11 dels romans i cartaginesos.